Bona nit. Avui s'han entregat els Premis Hospitals Top 20, un reconeixement als millors centres sanitaris d'arreu de l'Estat. I aquest any, entre els guardonats, hi apareixen tant Mútua com l'Hospital de Terrassa. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Ja ha començat la campanya de vacunació contra la grip als centres d'atenció primària de la ciutat. Es recomana sobretot pels grups de persones més vulnerables. Aquest any es preveu una incidència moderada del virus. L'Ajuntament de Sabadell preveu aprovar els comptes municipals pel 2014 al ple del 5 de novembre. El govern proposa uns pressupostos que considera equilibrats de 168,6 milions d'euros. La família Vidal ha donat un quadre al Museu de Terrassa. L'obra permet documentar la vida d'una família representativa del teixit social i econòmic de mitjans del segle XX a la ciutat. Jornada negativa de l'hoquei patins agarenc, ja que els dos equips de l'esfèric van perdre. El conjunt femení ho va fer a la pista del líder, el Voltregà, per 6-0 en el seu debut a l'hoquei lliga. L'equip masculí va caure per 6-1 a Olot en un partit amb polèmica arbitral. Als esports analitzarem la jornada d'hoquei, a més de parlar d'una nova derrota de la Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa, aquest cop davant el Futbol Club Barcelona. Reconeixement per Mútua i per l'Hospital de Terrassa. Els dos centres sanitaris apareixen guardonats amb els Premis Hospitals Top 20 d'aquest any. 5 dels guardons han estat per Mútua i un pel Consorci Sanitari de Terrassa. El Consorci Sanitari de Terrassa rep el Premi Top 20 a la gestió hospitalària global en l'apartat d'hospitals generals amb especialitats de referència. El Consorci Sanitari, format per diversos centres d'atenció sanitària, dona cobertura a uns 200.000 habitants de la comarca del Vallès. Per la seva banda, Mútua de Terrassa s'emporta 5 guardons, un en gestió hospitalària global i la resta per les seves àrees del cor, respiratori, del sistema nerviós i en l'àrea de cirurgia digestiva. L'acte de lliurament dels premis, que atorga una empresa de serveis professionals hospitalaris, s'ha fet aquest matí a Madrid. En les avaluacions hi han participat voluntàriament 162 hospitals, 127 dels quals del sistema públic de salut. Malgrat la crisi econòmica, l'informe destaca que els hospitals analitzats són un 32% més eficients i atenen els pacients més complexos. També destaca la productivitat, que millora en un 27%. L'empresa editora del rànquing porta més de 20 anys en la informació sanitària per a la gestió i ASSIST ofereix als proveïdors de serveis i a l'administració la informació clínica i econòmica per millorar l'atenció als ciutadans. I no deixem encara l'àmbit sanitari. I és que aquest dilluns ha començat la campanya de vacunacions contra la grip. Enguany s'espera que el virus no tingui uns efectes gaire greus. Malgrat tot, es recomana la vacuna, sobretot als col·lectius considerats de risc. La campanya de vacunació antigripal ja és en marxa un any més. Els centres d'assistència primària de Terrassa són els encarregats d'administrar les dosis, sobretot recomanades en aquells grups de persones que es consideren més vulnerables. Són els pacients que pateixen malalties cròniques i les persones internades en institucions tancades com residències geriàtriques o psiquiàtrics. També les dones embarassades, les persones amb obesitat mòrbida i tots els majors de 60 anys. A més, es considera que el personal sanitari dels serveis públics s'ha de vacunar. Enguany s'espera una epidèmia moderada de grip, per la qual cosa aquest hivern no es preveu que sigui especialment greu. Sabem que és un virus que es transmet molt fàcilment, que pot canviar fàcilment. Aleshores, si en alguna de les condicions del propi virus canvia, doncs podem tenir una campanya inesperada en quant a virulència, en quant a gravetat de la patologia o intensitat de la patologia. També les condicions climàtiques afecten el virus, amb la qual cosa, en funció de l'entorn climàtic que tinguem, de les condicions atmosfèriques, del fred, doncs podria canviar una miqueta. En principi, aquest any no es preveu que sigui massa diferent al que va estar l'any passat. L'activitat gripal acostuma a donar-se a finals de desembre o principis de gener. Es preveu que la grip pot afectar entre el 5 i el 20% de la població general. L'any passat, l'activitat gripal a Catalunya va ser elevada, amb una onada epidèmica que va tenir el seu punt màxim a meitats de febrer, amb 229 casos per cada 100.000 habitants. La campanya de vacunació s'allargarà fins a finals de novembre.
El Departament de Salut distribuirà un total de 1.200.000 dosis per immunitzar els grups prioritaris. Canviem de tema. Comissions Obreres continua amb la consulta per l'educació. El sindicat està recollint l'opinió dels ciutadans sobre les retallades i també sobre la reforma de la LOMCE. Tot un seguit d'accions que són prèvies a la vaga d'ensenyament prevista per al proper 24 d'octubre. Comissions Obreres qualifica d'èxit la consulta per l'educació feta al Vallès Occidental. La iniciativa es va dur a terme de forma presencial el passat 10 d'octubre a tres punts de Terrassa, Sabadell i Rubí i va comptar amb la participació de 630 persones. El sindicat pretén implicar així tota la ciutadania en el debat sobre l'educació, la reforma de la LOMCE i les retallades. La consulta consta de tres preguntes. Pràcticament la majoria de participants ha respost que rebutja les retallades en educació, així com les polítiques educatives del govern i que els agradaria participar en el disseny del sistema educatiu català. L'acció del sindicat també s'ha portat als centres escolars de la comarca. Es pot fer també per internet fins al dia 27 i properament es durà a grans empreses del Vallès. I la proposta està sobre la taula vehiculada en els partits que estan al Parlament, que són sensibles en aquest tema, vehicular-lo i fer-li saber quina ha estat la resposta d'aquesta consulta a la ciutadania, com a la consellera d'Educació del nostre país, a la senyora Rigau, que sàpiga què opina la ciutadania de Catalunya vers el tema de la LOMCE, però també de participar en el disseny de l'educació que volem al nostre país. Comissions Obreres alerta de la gravetat del moment actual i dels riscos que comporta la reforma del model educatiu públic. I que estem davant d'una llei molt agressiva. És tornar 40 anys enrere, vull dir, poca broma. Estem davant d'una situació com si aquests anys de democràcia no haguessin existit. El sindicat porta a terme aquesta i d'altres accions per conscienciar tothom i crear un estat d'opinió sobre l'educació, sobretot de cara a la vaga prevista per al proper dia 24 d'octubre. I marxem ara fins a Sabadell. I és que l'equip de govern ha presentat el projecte de pressupostos per l'any 2014. Els comptes municipals superen els 168 milions d'euros, uns números que prioritzaran l'atenció a les persones i també als serveis públics. L'Ajuntament de Sabadell preveu aprovar els comptes municipals pel 2014 en el ple del 5 de novembre. El govern, en minoria, proposa uns pressupostos equilibrats de 168,6 milions d'euros. L'increment en despeses és de 7,7 milions d'euros, un 4,25%, i els ingressos pugen 5,3 milions, un 3,25%. Les prioritats passen per l'atenció a les persones, el manteniment dels serveis públics i les mesures per impulsar l'activitat econòmica. Un terç de tot el pressupost se l'emporten les actuacions en espai públic. La partida més alta són els 25 milions en recollida i tractament de residus, a via pública se'n destinen 10,3 i a mobilitat 8. Pel que fa a l'educació, la previsió de despesa s'incrementa un 8,5% fins als 12 milions i mig. L'Ajuntament destinarà a serveis socials, gent gran i dependència, 13,6 milions, mentre que 6,3 milions seran per promoció econòmica. Pensar en els ciutadans i ciutadanes de Sabadell significa pensar en el seu entorn, significa pensar en l'espai públic, poder gaudir d'un entorn que afavoreixi encara més l'ús col·lectiu i que proporcioni qualitat de vida als ciutadans i també a la ciutat. Els sabadellencs i sabadellenques també tenen dret a una organització, una corporació solvent, transparent, que actuï amb prudència, amb responsabilitat i amb equitat. El mateix ple de novembre també es preveu aprovar les ordenances amb un increment general de l'1% en l'IBI, l'IAE i la majoria de taxes. En canvi, es manté l'impost de vehicles i es crea una nova taxa per casaments civils a l'Ajuntament. Els socialistes sabadellencs ja han iniciat converses amb la resta de grups municipals per aprovar el pressupost i les ordenances. Confien almenys en l'abstenció de Convergència i Unió, que aquest 2013 ja ha permès tirar endavant els comptes. I a Terrassa, aquest dilluns, s'han iniciat unes obres de millora al carrer del Vall. Afecten la vorera situada a l'alçada de la plaça del Doctor Cadavall, un punt molt malmès degut al poc espai que els vehicles tenen per girar en aquesta cruïlla. Aquesta setmana s'han iniciat unes obres de millora a la vorera del carrer del Vall. Els treballs consisteixen en la reparació i adequació del tram situat a la cruïlla amb la plaça del Doctor Cadavall i el carrer Col·legi. Amb aquesta actuació, l'Ajuntament de Terrassa vol facilitar la maniobra de gir als vehicles que, en arribar a aquest punt, es desplacen en direcció a la plaça del Doctor Cadavall.
En aquesta cantonada, el paviment de la vorera està molt malmès perquè molts vehicles no tenen espai suficient per fer el gir i s'enfilen a la vorera. Amb el pas del temps, aquest fet ha provocat desperfectes en aquest punt. Les obres consistiran en eixamplar la calçada per tal d'evitar aquesta situació. La intervenció permetrà també reconstruir la vorera amb un nou traçat per permetre el pas dels vehicles i evitar aquest tipus de desperfectes. Les obres, adjudicades a l'empresa Firtexau, tenen un termini d'execució de 5 dies i un pressupost de 2.350 euros. Durant el temps que durin els treballs, no hi haurà cap tipus d'afectació al trànsit de la zona. I el cotxe elèctric pot ser una gran aposta de present i també de futur. Almenys així ho creuen dues grans empreses com SEAT i Endesa. El fabricant d'automòbils ha cedit dos models elèctrics a treballadors d'Endesa, un intercanvi que beneficia les dues empreses. La Lourdes viu a Matadepera i treballa a les oficines que Endesa té a Barcelona. Des de fa dos mesos, per anar a la feina, condueix un cotxe híbrid de SEAT, un prototipus que la companyia necessita provar en un entorn real. A la pantalla del cotxe el que ens està indicant constantment és el flux d'energia i el motor que està engegat. En total són 8 els treballadors de la companyia elèctrica residents a la Corona Metropolitana que participen en aquesta iniciativa. El fabricant d'automòbils els ha cedit dos models diferents de cotxe elèctric durant 3 mesos. Són prototipus que ha dissenyat el Centre Tècnic de SEAT de Martorell i el que estem és monitoritzant cada un d'aquests vehicles per veure l'experiència que tenim i suposo que dels resultats de tota aquesta experiència els ajudarà per futurs vehicles elèctrics que ja podran fabricar. A més d'impulsar una mobilitat més sostenible, l'objectiu d'aquesta iniciativa és conèixer quin és l'ús real del cotxe i dels hàbits del conductor per poder perfeccionar-lo abans de la seva sortida al mercat. Normalment condueixo en elèctric, llavors la conducció en elèctric jo el que he vist és que és molt més confortable, vull dir, és molt més agradable conduir en elèctric de cara que és molt silenciosa, no hi ha vibració i a més té molt bona acceleració aquest cotxe. I després, bueno, és lo suficientment intel·ligent que quan s'acaba l'autonomia elèctrica pues es connecta a la gasolina, llavors tinc molta tranquil·litat. No? En aquest intercanvi, Endesa aprofita la informació referent a la càrrega elèctrica, tant per al futur desenvolupament de la seva xarxa com en el projecte per aigües europeu d'electromobilitat Green Emotion, en el que participa. Des d'Endesa el que estem és preparant-se per a aquest futur, estem participant en diferents projectes europeus, i també amb només nacionals, per crear sistemes de gestió que permetin controlar aquesta demanda que ens vindrà en el futur. La companyia elèctrica estudia impulsar un sistema de càrrega en domicili i nocturn que podria assumir l'actual xarxa. I segon dia de vaga a la planta de Panrico, a Santa Perpètua. Més d'un centenar de treballadors han demanat que l'empresa els pagui el sou del mes de setembre i que faci el mateix amb el d'octubre. Asseguren que ja acumulen massa rebaixes de sou. Després de requerir ahir la presència dels Mossos d'Esquadra, avui el personal d'oficina ha optat per no anar a treballar. Dijous hi ha prevista una reunió entre la direcció de Panrico i representants sindicals. Pel que fa a la distribució dels productes, alguns magatzems de Barcelona comencen a notar els efectes de la vaga. De fet, alguns dels camions encarregats del repartiment ja van mig buits. Més coses. A Terrassa, l'octubre és el mes de la gent gran. De fet, s'han programat diferents activitats destinades a aquest col·lectiu. Avui s'ha organitzat un taller de cuina, una sessió dirigida pel xef terrassenc Artur Martínez. Les activitats programades dins del mes de la gent gran han portat aquest dimarts un taller de cuina dirigit pel xef del restaurant Capritch, Artur Martínez. Ajudat pels alumnes de l'escola d'hostaleria, Martínez ha donat alguns consells per aprofitar millor els aliments i aconseguir una cuina més econòmica, ecològica i saludable. Els assistents, molt versats ja en l'art culinari, han descobert alguns trucs per als caldos o, per exemple, per substituir la sal per salsa de soja. No, jo penso que és difícil ensenyar-los res perquè ells ja venen d'una cultura d'austeritat, d'èpoques molt difícils, però sí que amb el xef del Capritch potser seria doncs, donar-li una mica de to, un toc especial a la cuina que ells ja feien i també buscar alternatives i truquets amb una dieta pues, una mica més moderna, per entendre'ns,
partint de la cuina tradicional. I bé, diferents tàctiques o diferents maneres de poder aprofitar, com molt bé dius, els productes naturals, sobretot productes naturals, productes de la terra, i bueno, a partir de poder completar un menú equilibrat, un menú auster, un menú econòmic, però des dels nostres propis productes. Dins del mes de la gent gran també estan previstes activitats solidàries. Aquest dissabte a la plaça de l'Assemblea a la Maurina hi haurà una recollida d'aliments per al rebost. I el dilluns 28, per primera vegada, els nou casals de gent gran de la ciutat s'uniran en una actuació per al programa Infància i Risc de Creu Roja. I encara un apunt de successos. Diumenge, un home va aparèixer ferit i inconscient a la via del tren a l'estació de les Fonts. Els Mossos d'Esquadra investiguen ara si es tracta d'un accident o bé si la víctima va patir algun tipus d'agressió. De moment, l'home està en coma i no pot respondre a les preguntes de la policia. I com cada dia, temps ara per fer un repàs a l'actualitat esportiva. Com sempre, aquestes notícies ens arriben de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Hola, Òscar, bona nit. Avui protagonisme per l'hoquei patins. Sí. En principi. Sí, avui dimarts parlem d'hoquei patins. Sense gaires bones notícies, per això. No. Hem de seguir la tònica negativa del passat dilluns, o d'aquest dilluns, en el que no parlàvem tampoc de bones notícies en futbol, sí, en hoquei herba, però sí que és veritat que en hoquei patins no en portem molt bones notícies. Esperem que en portem de bones de cara a la setmana vinent. Bé, l'esfèric començava dissabte una temporada més a l'hoquei lliga femenina. El debut, però, es presentava força complicat davant el campió de Lliga i d'Europa, el Voltregà. Al final, 6-0 per les osonenques, que en cap moment van donar opció a les agarenques. L'esfèric ha debutat a l'hoquei lliga amb una clara derrota per 6-0 a la pista del vigent campió, el Voltregà. Les osonenques han estat molt superiors i l'equip agarenc, dirigit en aquest partit per Kevin Rodríguez, no ha tingut cap opció a la victòria. L'esfèric ha sabut aguantar el fort ritme imposat pel Voltregà durant el primer quart d'hora, fins que Marta Montpar, en pròpia porteria, ha trencat l'equilibri inicial. Tot seguit, Berta Tarrida ha aprofitat una magnífica assistència d'Anna Romero per fer el 2-0, resultat amb el que s'ha arribat al descans. Les terrassenques han jugat per sota del nivell vist durant la pretemporada i el partit s'ha posat coll amunt als 6 minuts de la represa, quan Anna Romero ha finalitzat una bona acció individual de Natasha Lee al contraatac. Berta Tarrida, de Forshut, ha col·locat el 4-0 als 11 minuts. Els dos últims gols els ha signat Cristina Barceló, el primer després d'acabar una bona jugada d'equip i ja en l'últim minut en un ràpid contracop. Bueno, ha sigut un partit difícil, sabíem que tenim un rival que estava més fort que nosaltres. Nosaltres la setmana passada no vam jugar, també això ens va marcar una mica al principi de temporada. Hem baixat els braços ja els primers minuts i després ja ens ha tocat pringar una mica amb els gols i no hem sabut lluitar fins al final, potser. Ara, aprendre els errors, avui ha sigut un partit que hem fet molts errors, aprendre aquests errors i la lliga és molt llarga i ja demostrarem que hem de lluitar més. Dissabte, l'esfèric torna a jugar a fora. Visita la pista del Sant Cugat, que suma una victòria i una derrota en les dues primeres jornades. I en categoria masculina, derrota també per l'esfèric. En la quarta jornada de la primera catalana visitava també la pista del líder, en aquest cas l'Olot. En resultat final, de 6-1, amb polèmica final, ja que dos jugadors de l'esfèric van ser expulsats en els últims minuts. Tercera derrota de l'esfèric a la primera catalana masculina d'hoquei patins. En un polèmic partit, el conjunt que dirigeix Kevin Rodríguez ha perdut per 6-1 a la pista del líder, l'Olot, que compta els seus 4 partits per victòries. El resultat ha estat massa sever, ja que fins al final els de la Garrotxa no han sentenciat. Això sí, en 2 minuts, Miquel Ràfols col·locava el 2-0 i abans del descans, Adrià Piera signava el tercer per l'Olot, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. L'esfèric ha sabut reaccionar a la represa. Als 2 minuts, Ricard Sallarès, de falta directa, ha retallat distàncies. Ha estat llavors quan s'ha entrat en la fase de major equilibri. Durant uns minuts, els agarencs han tingut opcions per apropar-se al marcador, però Eduard Cosín, amb un xut llunyà, ha situat el 4-1. En els últims minuts, l'àrbitre, Josep Maria Blázquez, s'ha encarregat de centrar tot el protagonisme del partit, expulsant dos jugadors terrassencs. Amb només dos jugadors de pista, l'Olot ha acabat ampliant el marcador fins al 6-1, amb dues dianes de Marc Prat. Crec que l'Olot ha guanyat justament el partit. Crec que ha estat en tot moment ficat dintre del partit i nosaltres, petits detalls ens ha fet sortir fora. Ens hem anat del partit per petites apreciacions nostres de que l'àrbit s'havia equivocat o no,
Però bueno, això és el precisió del jugador, que el jugador ha de tenir la calma aquesta, no, de no ser expulsat per una protesta, perquè et tira tot el treball fet durant 30 minuts de tot el partit. I ha sigut una llàstima. 12è, amb només 3 punts, l'Esfèric rep dissabte al Roda. No deixem de repassar la jornada del passat cap de setmana, perquè la Unió de Futbol Base Java aquí a Terrassa ha sumat aquest diumenge la segona derrota consecutiva. Ha estat al camp del líder del Futbol Club Barcelona per 4-0. El conjunt d'Oliver Vallabriga ha aguantat bé la primera mitja hora de joc, però Maxi i Edele han fet en tan sols 2 minuts els 2 primers gols pel Barça, en resultat amb el que s'ha arribat al descans. 2 gols més dels blaugranes en la segona meitat, mitjançant Ortega i de nou Edele, han sentenciat el partit per un Javac que ha fallat un penal a 10 minuts pel final. Amb 6 punts, els agarencs ocupen llocs de descens. Diumenge reben la visita de l'Europa. Sergio García Dils és considerat un dels millors espeleòlegs del món. Va ser guardonat amb la Reial Ordre del Mèrit Esportiu i va formar part de l'equip que posseeix el rècord mundial de profunditat amb més de 2.000 metres. El passat divendres, l'espeleòleg andalús ha explicat la seva aventura al Centre Excursionista de Terrassa, que es va omplir per escoltar la conferència que portava per títol el Caucas Occidental i els 3 avencs més profuns del món. En la seva exposició, Sergio García Dils ha detallat algunes de les cavitats amb més fondària ubicades a la regió d'Albacàcia, a la República de Geòrgia. L'espeleòleg sevillà de 42 anys és la segona generació d'exploradors subterranis. Va començar a practicar aquest esport amb només 7 anys de la mà del seu pare, l'espeleòleg d'origen belga Santiago García Dils. Esta parte inmensa, si la cueva de por sí es gran, y en aquel momento lo que buscábamos era... Doncs tot un expert i una persona considerada referent en el món de l'espeleologia, Òscar, un esport que no estem acostumats a diàriament o setmanalment a parlar-ne, però seguiu, quan venen un crac com figura, aquest, exacte, hem de parlar-ho. Hem de seguir. Per cert, curiós el nom, com es deia el nom de la zona aquesta? De... T'ho diré, Abkhàzia. Déu-n'hi-do. No he estat mai. Déu-n'hi-do. Joan, moltíssimes gràcies per la informació i ens retrobem aquí demà. Molt bé. Que vagi bé. Vinga, adéu. Els expliquem ara que la família Vidal ha donat un retrat familiar al Museu de Terrassa. El quadre, obra del barceloní Julio Borrell, es va pintar entre el 1942 i el 1943. Una imatge representativa d'una família terrassenca de mitjans del segle XX. Pere Vidal va encarregar un retrat familiar al pintor barceloní Julio Borrell. A l'obra hi apareix el pare, la mare, Conxa Batlles, i els dos fills, Àngel i Jordi Vidal, però també el mateix artista. Aquest és el quadre datat entre 1942 i 1943 que ara la família ha donat al Museu de Terrassa. Pere i Mariona Vidal, nets del patriarca, han volgut explicar els motius de la donació. Nosaltres amb aquesta donació hem volgut continuar una mica l'esperit de l'avi, que es va fer retratar, suposo, perquè per fer una mica d'història. Sabem que en el museu doncs, estarà ben conservat i que la gent en podrà gaudir. Avui dia aquests quadres a les cases, en aquest cas a la casa de la Mariona, difícilment podia mantenir-se, i, per tant, hagués acabat malament. El quadre, com diu el Domènec, ens sembla que té valor artístic i a mi m'agradaria afegir el valor social. Pere Vidal i el seu germà van fundar, abans de la Guerra Civil, una empresa de mitges on l'àvia de l'actual alcalde de Terrassa hi va treballar. La meva àvia treballava al Vidal i sovint m'explica doncs, com es vivia l'ambient a la fàbrica, com era la Terrassa de l'època, i penso doncs, que gràcies a ella doncs, també he conegut molt la història de la nostra ciutat, no? I, per tant, també avui voldria recordar-la. La donació és, ha afegit l'alcalde, un acte de generositat i de compromís amb la ciutat. El quadre formarà part del fons d'art del Museu de Terrassa i permet documentar la vida d'una família representativa del teixit social i econòmic de mitjans del segle XX.
També destaquem que la companyia terrassenca Collonaca ha estrenat nou treball. L'obra Sota la manta s'ha pogut veure dissabte i diumenge a la Sala Crespi. Es tracta d'una comèdia basada en Diner negre, de l'autor anglès Ray Cooney. La història gira entorn a la troballa d'una maleta plena de diners per part d'un modest empleat. I a partir d'aquí, totes les situacions divertides que genera aquest fet. L'estrena coincideix amb el desè aniversari de Collonaca, una companyia de teatre amateur fundada per un grup d'amics. En aquest temps, les seves propostes escèniques han estat reconegudes amb prop d'un centenar de premis i nominacions a Catalunya i al País Valencià. Ai, perdoneu, que he trigat molt a venir-vos a obrir. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Més notícies a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.